I si han passat aquesta setmana pel Parc de la Quadra d'Enveja de Vilanova hi hauran vist una carpa de circ. És la companyia francesa Mailaika que s'ha instal·lat a la capital del Garraf per oferir aquest cap de setmana el seu darrer espectacle Winter. Mailaika és una companyia de circ contemporani fundada el 2009 per crear peces de moviment, música i imatge. Hem entrat aquest matí en aquesta carpa abans que comencin les funcions per conèixer amb més detall la seva proposta escènica. Al voltant d'aquesta sala del piano, una última sala d'un museu amb molta pols, diuen, la companyia Mailaika del sud de França porta a escena el seu espectacle Winter, en gira des de fa 3 anys. Un espectacle de teatre, però també de circ, que es fa a l'interior d'aquesta carpa que han instal·lat a tocar de la Torre d'Enveja de Vilanova i amb 4 artistes a escena. Ens avancen que la història que ens conviden a veure no és lineal i que s'hi podran veure diferents disciplines artístiques. Una proposta en el marc de la programació a escena de Vilanova, organitzada des de la Regidoria de Cultura, pensada per veure un espectacle fora dels equipaments culturals habituals de la ciutat. Els Mailaika venen de Barcelona i després de fer aturada a Vilanova, avui, demà i diumenge, aniran cap a Itàlia. Habla de un invierno que, digamos, a 360 grados. No es solo a nivel climático, sino a nivel interior, ¿no? Cómo se puede vivir un invierno interior. Entonces, el estilo de la compañía es mezclar todas las artes que hay. Entonces, hay muchas imágenes, música en vivo, tocamos instrumentos y hacemos manipulación de objetos, acrobacia, aéreos. Dentro de una carpa se trata más de circo, pero adentro, como van a ver, la carpa es negra adentro y te coloca en una situación mucho más teatral. Nos gusta no dar todas las informaciones durante el espectáculo, que la gente, que el público quede con la imaginación de qué hay detrás de esta puerta. Entonces en un momento lo vamos a decir, però quizás no s'escucharà. Ens interessa portar propostes que siguin diferents, que siguin una mica transgressores, llavors aquí estem parlant de circ, és circ contemporani, no és el circ una mica potser el que estem acostumats habitualment, o circ més enfocat a públic familiar o infantil, sinó que és un públic més adult a partir de 8 anys, per això, no? Perquè són propostes una mica diferents, però que creiem que són interessants portar a la ciutat pel nivell i la qualitat artística que tenen. Nos gusta sorprender. Este es nuestro circo. Cuando hay sorpresa, es circo para nosotros. Y a veces la sorpresa se da con una acrobacia, a veces se da con un chiste, a veces se da con una luz, con una imagen. I entonces este es nuestro tipo de circo. L'hem pogut portar, ja que al Teatre Principal estem adherits al programa Eco Pirineus de POCTEFA, que és un finançament europeu per projectes transfronterers. Llavors treballem això amb companyies del sud de França, Catalunya, Aragó i Navarra. Ya hemos contado bastante y no sé, que vengan a ver el espectáculo.